Aquest dimarts hem estat aquí al Parc Sanitari de Joan 23, a l'edifici de Gestió del Coneixement, en el qual hem impartit la segona jornada de qualitat i seguretat del pacient del Camp de Tarragona. Una jornada amb l'objectiu d'avançar i compartir experiències entre tots i basada molt en la participació dels professionals de la nostra organització. Una jornada que l'hem estructurat en diferents àrees temàtiques relacionades amb els objectius de qualitat que treballem en el nostre programa de qualitat territorial i que hem volgut ressaltar aspectes vinculats amb el lideratge, la participació i la cultura a nivell de l'organització, també a l'aprenentatge que hem fet a partir dels incidents de seguretat del pacient i, finalment, ficar en valor la recerca a nivell de l'organització. Tallers que en diem express, en els quals identifiquem diverses temàtiques que treballem durant tot l'any a nivell dels programes de qualitat. Tallers vinculats a la higiene de mans, altres en els plans de resposta que tenim com a organització, des de la notificació d'incidents a com comunicar un error a un pacient o com d'alguna manera donem suport als professionals que estan implicats en un incident o esdeveniment advers.